Autor d'una obra meravellosa i gairebé inclassificable, d'ella se n'ha dit que és a la vegada molt clàssica i molt moderna, Pepe Vives és un personatge caòtic i alhora entranyable que viu la pintura gairebé com una missió. Fill del també pintor Joan Vives Llull, és un dels màxims exponents del bodegó a les Illes. M'agrada molt el Novecento italià, però també m'agrada molt els bodegós espanyols antics. M'agrada molt Zurbarán, m'agrada molt els bodegós d'en Sánchez Cotán. Sota l'aixopluc del Consell de Menorca, una exposició retrospectiva permet gaudir des d'aquest divendres a la Sala Roser de Ciutadella dels darrers 13 anys de la seva pintura. La mostra està formada per bodegons, bodegons en paisatge, marines i dibuixos, així com per gravats a l'aiguafort. Un gravat té un concepte propi, com pugui tenir la música sinfònica i la música de cambra. És un món com a molt íntim, com a molt íntim. Pepe Vives es relaciona amb la pintura d'una manera gairebé tempestuosa, batallant constantment amb les seves pors i les seves angoixes en la recerca impossible de la bellesa. És dificilíssim que un quadre meu m'agradi. I faig unes il·lusions, faig una idea i a mida que vaig pintar me vaig desinflant. L'exposició, que du el suggerent títol de La quietud de les coses, romandrà a la Sala El Roser de Ciutadella fins dia 5 de gener i posteriorment itinerarà fins a Can Oliver de Maó, on obrirà portes fins a dia 28 d'abril.